ha coses que quan passen, passen. Tant si ens agraden com si no. Simplement passen i quan passen no hi podem dir ni sí ni no. Perquè les coses són com són, no com volem, és tal com ragen del broc de l'esdevenidor. Perquè fer res bonança, per l'altra és causa de dolor. I si és així, que no és pas d'altra, a què buscar-hi solució? Per no ser fruita de corcó, oh, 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 oh. Però ni en un cas ni menys en l'altre no hauràs mai gat d'allò que és gos. Perquè res i tu ets Carme, cap i casal d'ordinadors. Uau, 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 per què fer res?